Dia 21 de gener, el policia local se sotmetrà a un judici ràpid acusat, entre altres coses, d'exhibicionisme. Els fets van ocórrer dijous passat, quan faltava poc per les 10 de la nit. Segons ha avançat el periòdico d'Eivissa i Formentera, l'home es masturbava dins el seu cotxe a l'Avinguda d'Espanya de Vila quan va intentar retenir una dona que passava pel carrer. Va voler ficar-la dins el vehicle per abusar d'ella, però la víctima va aconseguir fugir i va avisar la Policia Nacional, que va detenir l'agent. Dissabte passat, l'home va passar a disposició del jutge, que va decretar llibertat amb càrrecs. A l'Ajuntament d'Eivissa han assegurat que l'home està suspès temporalment de sou i feina des de fa mesos. A més, segons la Policia Nacional, ja havia estat detengut per fets similars en ocasions anteriors. Encara que en aquests moments continua formant part de la policia local, la suspensió seguirà vigent fins que el jutge determini la gravetat dels fets i si aquests poden suposar fins i tot l'expulsió del cos.